Clàudia Colom i Nicolau Mir són dos exemples del bon estat de salut de la gimnàstica esportiva balear. Els dos ja saben què és ser campió d'Espanya. La voltadora de Sineu s'ha convertit en el punt de trobada del ciclisme en pista cada estiu. Ja en són de 7 edicions i hi ha gairebé 200 participants. Tinita Pocoví i Maria Francisca Sureda han aconseguit enguany ser campiones d'Europa. Els reconeixements han estat molts, però el millor és que gaudeixen amb la seva feina. Una abraçada pels amics de Total Esports Estiu. Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me, my lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'll go see. Lo que sí que a mi la veia molt professional, molt això, i sempre potser jo era més d'anar-me'n a dormir més tard, fer una mica de juerga, i clar, però sempre li anava al meu entrenador i li deia: escolta, tu creus que la Paula deu estar dormint ja? Bueno, Silvi, quin penses que és la meva principal virtut? Bueno, per mi crec que sobretot la confiança que em donen els moments claus de la regata. És molt cabarruda, molt cabarruda, i quan se li fica alguna al cap, pues costa llevar-li, però bueno, això és algo que també tenen els campions, no? Que quan se li fica una idea en el cap, si vol guanyar, guanya. Tenim que anar a la universitat per la matí, després anem a navegar unes quantes hores, depèn dels dies, no? Perquè, clar, quan no hi ha vent, pues, no es pot i ens quedem fent arreglos al barco, perquè el barco també s'ha de preparar molt bé. I a part també anem quasi cada dia al gimnàs. I jo crec que prefereix fer examen, no, hombre, és més satisfactori fer un campionat, no? Però els exàmens de medicina no te la jugues tant. Sempre l'objectiu de qualsevol esportista a classe olímpica és arribar a unes olimpiades, no? Però bueno, hi ha moltes coses abans d'això, que en 4 anys per les següents. Sí, que a poc intentarem anar assolint els objectius de cada temporada. Sí, com ella ha dit, tota il·lusió d'esportista és anar a un joc, no? I bueno, enguany no ha pogut ser, però esperem que la següent sí, anirem fent feina a poc, aconseguint els objectius i bueno, ja veurem. Sou bastante e tantas as figuras. Jurat, para començar. Endavant. Sineu, capital de les Balears del ciclisme en pista a la fresca. Enguany el challenge de 4 jornades que organitza l'Associació Ciclista de Sineu ha tornat a ser tot un èxit. Ja són 17 les edicions d'un campionat on petits i grans gaudeixen d'un esport ben arrelat i que és un bressol de campions. Fa 17 anys molt havíem fet la pista
i qualque cosa havien de fer. I van decidir fer unes carreres així de dia, i van fer un parell de carreres, i en de dia aquí feia calor i no acabava, i ens va venir la idea de fer l'Ajuntament que ens ha il·luminat la pista, ens van il·luminar la pista i van partir a fer el trofeu aquest. La veritat és que, com cada any, ja fa 17 anys que la fan aquesta prova, doncs és un èxit brutal. De tot l'únic que començàrem amb la xalena aquesta, no venia tanta gent, ja començàrem a venir del loteig i jo crec que també el que ha donat molta força ha estat el nin. És que avui són quasi 200 inscrits en aquesta cursa, que se fa una darrere l'altra i, bueno, és una passada veure tanta gent per aquí. A mi m'agrada molt, no sé per què, però sempre m'ha agradat venir a córrer aquí. Crec que la primera carrera que he corrit en pista va ser aquí, que va ser, bé, era de vino, sí, era molt petit i cada any he vingut a córrer aquí. Cada any he corregut 2 o 3 hores que he tingut he vingut a córrer. Aquí el que té aquesta pista el que té és que pot anar en bicicleta de carretera i això és el que també ha donat molta vida en aquesta pista. És un trofeu que ve gent de tot Mallorca i també gent de Menorca, que avui precisament hi són, divendres passat també eren, i d'Arbís també qualcun també. Aquí a Sineu és un ambient fenomenal perquè tenir 190 corredors, 140 dins una pista on hi ha diferents categories, l'ambient és molt guapo. Per jo és una experiència més perquè m'ho passo molt bé també. És una experiència amb l'equip que sempre ho havia d'ahir, per exemple, fent fotos i això, i cada vegada que me'ls amigues me'l poso feliç. Mèrit és tot de l'Associació Ciclista de Sineu, no? Perquè ells van tenir la idea, ells ho han muntat, ells ho promocionen i tot el mèrit és d'ell i del corredor, no? Hi ha un equip de gent que som els mateixos ja de quan començàrem, que tothom fa feina i és un gust perquè tothom ajuda.
Aquesta setmana, la perfecció més pura fa 40 anys. Fou als Jocs Olímpics de Montreal el 1976, quan una jove romanesa de 14 anys va embogir el jurat i els panells de puntuació. El deu deixar de ser una quimera gràcies a l'autora d'un exercici immaculat a les asimètriques, l'icònica Nadia Comaneci. And 10 has gone on the board. That's perfection. And that is Olympic history for Nadia Comaneci. Nom que serveix d'inspiració a dos dels protagonistes del programa d'avui, dos campions d'Espanya de gimnàstica artística amb ambicions olímpiques. Som na Clàudia Coló. Na Clàudia Coló? Som en Nicolau. Som en Nicolau Mir. Som na Clàudia Coló i vos esperam en Total Esport estiu. Nosaltres covales, que domines tots els teus cos i pots arribar a fer coses impressionants. És una passada. Les sensacions que tens no les té ningú més, només les poden tenir gimnastes. És com si cada dia n'hi haguessis un par d'atraccions i que t'amuntaria a l'atracció que més t'agrada. Somnis ajornats. Somnis potencials. Són els que tallen l'aire del poliesportiu Prínceps d'Espanya, com també ho fan dues figures que han guanyat el Campionat d'Espanya. Vaig guanyar 5 campionats dels 6, vaig quedar primer a tots els aparells, menys a paral·lela, que vaig tenir una errada i a la general també vaig quedar primer. Anava a guanyar segurament Ana Pérez, però quan va fallar en el darrer moment, en el final vaig guanyar jo i me vaig enterar perquè m'ho van dir els meus companys i va ser un moment molt feliç. Nicolau Mir és un prodigi precoç que amb 16 anys ha dominat la categoria prèvia a l'elit, mentre que na Clàudia s'imposava a la nèmesi que l'ha deixat sense Jocs Olímpics. En el preolímpic Anna va guanyar per molt poquet. Després, a l'europeu, Clàudia va guanyar de 2 punts, amb una diferència bastant notable. I ara en el Campionat d'Espanya realment també ha tornat guanyant a Clàudia. El que passa és que probablement el fet que estigui a Mallorca aquí na Clàudia sigui determinant perquè no sigui la designada. Ella està classificada, nosaltres hem fet la feina que ens tocava. Jo no canviaria per mai anar-me'n allà i deixar això. Jo aquí que estic bé amb el meu entrenador, la meva família, la meva casa i prefereixo estar aquí que estar allà. Se m'ha oferit anar en la beca a Madrid, a la residència Blume, però em dic que no perquè ara les condicions que tenim aquí a Palma són molt bones, tenim entrenadors, tenim una bona sala, estem a casa, que també és bastant important. En Nicolau és un diamant cotitzat i motiu d'orgull d'un pare que no el guia en la rutina dels aparells, però sí en la de la vida. No sabria dir-te en quina edat vaig començar perquè des de petit ja m'ho donen al gimnàs i he seguit en el gimnàs fins ara. Jo crec que ha de ser referent de la masculina espanyola, realment. La Federació Espanyola ja ens ha proposat un pla tècnic específic per ell, en el que els tècnics de Madrid se desplaçaran aquí cada 2 mesos per estar una setmana amb ell. El full de ruta és clar per aquests hereus d'Elena Gómez i Fabián González. Jo ara mateix me veig amb ganes per seguir aguantant i si no me passa res, o sigui, si el meu cos aguanta i no tinc cap lesió per sort, jo me vaig preparant els Jocs Olímpics següents. A Tòquio bé, és el meu objectiu principal perquè a Rio no podia anar per l'edat, però a Tòquio jo crec que són els meus Jocs Olímpics i intentarem anar i crec que si se descassi sí que hi podré anar. Seguretat, ambició, talent, ales per volar rumb a Tòquio. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. Not this time. Not this time.
Dorsals que guanyen vida abans de fer una passa. Medalles amb un valor infinit. Spiller i enforteixen la cursa per a lluitar contra l'X Fràgil. Pues la idea de hacer estas carreras populares surgió a raíz de una amistad de una persona que ya no estaba entre nosotros, es Ángel, el cuponero del pueblo. Él siempre me decía que para las fiestas de pueblo teníamos que hacer una carrera que hacía pueblo y hacía ambiente bonito y solidario. Con Torcuato, que es mi compañero de trabajo, pues lo que hacemos es organizamos carreras. En un momento dado de un giro, Torcuato tuvo la idea de hacerla en vez de popular, que fuera una carrera solidaria. Nos pareció buena la idea i arrancamos hace 4 anys. La meva neboda, na Tonina, és membre de l'associació de veïnats i ells ja havien fet, crec que 3 curses solidàries anteriors en aquesta i mos ho varen oferir per en Pau i nosaltres vàrem decidir fer-ho ampliable a tota l'associació. ¡Vamos, vamos! ¡Venga, Miki Velocidad! ¡Vamos, vamos! Hola, bombón. Enhorabuena. Bueno, yo me siento satisfecho y creo que también ellos estarán satisfechos porque hay mucha gente apuntada. El primer año fuimos 160 corredores, el segundo año 200, el año pasado llegamos a los 250 y este año en la carrera grande hemos llegado a los 300. No solamente corre más y viene más gente, sino que la gente se hace más eco de nuestras causas solidarias, ¿no? Que bueno, vemos que cada año pues esto pues, va a más. Hombre, lo primero porque es una carrera solidaria, lo segundo porque mira, corremos con la familia, nos divertimos y es un poco de lo que se trata, ¿no? Hacer deporte divirtiéndose. Y encima más debutar el nene, su primera carrerita, pues más emotivo no podía ser. La valoración general es muy positiva porque, ya te digo, lo más importante para nosotros es colaborar con una asociación como el X Fràgil. Todo el mundo queda muy contento, muy satisfecho y poder ayudar también a una asociación como este año, X Fràgil, es muy gratificante. Bueno, toca la fibra, perquè per una banda suposarà una injecció important per nosaltres, perquè estem en una situació econòmica precària, diria, i a més és una manera de fer-nos visibles, no? I l'acomiadament perfecte de la mà d'en Pau. As the rain keeps pouring down on me, oh, I feel so alive. Jo soc Maria Francisca Sureda, vaig anar a córrer el campionat de dames amateurs a Finlàndia i bueno, me va acompanyar i van poder guanyar. Toista Mountain Cleaver, Maria Francisca Sureda Pargelo ja se on saamassa nyt otetta. Mountain Cleaver. Jo soc la Tinita Pocovi i bé, som cavalls de trot, som una guerra de cavalls de trot i perquè vaig guanyar el campionat d'Europa d'aprenents. Petter Karlsson, het nummer 1 wint van Bill titel of tot Europees kampioen. Al lijkt mij het nummer 1 van Bill met Sebastiana Pocovi. Aquest campionat sempre se fan les carreres puntuables d'aquí durant tot l'any, les carreres d'amateurs. I bueno, la millor, o la que en aquest cas ha puntuat més, se'n va anar fora i per això hi vaig poder anar a Finlàndia. Per això és una meta que m'havia... La veritat que anava a aquest tercer campionat dient si aquesta no és la meva ja ho deixarem anar perquè no serveix, però bueno, sí, va anar bé. Jo vaig córrer 2 carreres a Mons i 2 a Tongueres. I a Mons la primera carrera vaig fer segon i a la segona vaig fer sest.
i sí que era un cavall que hagués pogut fer un poc més en aquesta. Després, l'endemà vam córrer Tongueres i vaig fer un sèptim en Sego, que era més limitada, i en el darrer sí que era un poc més complicat, però vaig guanyar. Amb un primer tens moltes opcions de guanyar. La gent que té experiència en aquest campionat sempre diu has d'anar a assegurar, tranquil·litat, que no te voti, perquè clar, no és el mateix un campionat que tinguis 10 proves, que sí que te pots arriesgar que el cavall te galopi i siguis distanciat, que un cavall has d'anar a assegurar. Quan vaig tornar a Palma, bueno, és molt emocionant perquè la gent t'espera, te recibeix i això, saber que tothom t'apoya i un puesto així, pues, és molt guapo. La tornada va ser bastant emocionant, va venir la meva família a rebre-me a l'aeroport i després hi havia carreres a Manacor, també m'ha rebut la gent a Manacor, el president de la federació. Quan arribes aquí te dones compte i dius, ostres, sí, que he guanyat el campionat. A mi professionalment m'ajudarà, seguiré amb això perquè m'agrada manar, però jo si me deixessin triar, jo és preparar. És el dia a dia, per estar sense cavall, dur-lo a córrer, que el demani un manador, que el demani un, que el demani salta, jo és això realment que pas gust. Que m'ha donat una altra sortida? Bueno, aquí tothom mos coneixem i ja me coneixien antes de partir cap a Finlàndia. Jo sempre dic que ara jo et seguir així i el que vengui. Si pots anar a més puestos i fer unes altres experiències, anar a córrer a altres bandes, sempre està bé, però no m'obsessiona en res. Jo el missatge que donaria a la gent que si té oportunitat d'anar a un campionat a fora, jo diria que s'ha de provar.